No és igual. Us he fet foto. Ah, no. Amb un picolí Però això. Ura l'arma. del nostre cotxe no és. Està fent? Hola. Estem fent el dinar. El cotxe del Joan. Vamos a escribir el formatge i tallar. Aquí darrere fan la salsa de sucre de tomata. Comencem el cicle. Comencem el cicle. Enfoca una mica. A nivell. Ara començarem el cicle del recorregut d'un pa normal al cotxe del Joan. Aquí tenim la part talladora, però sense ganivet. Aquí del ganivet. Aquí hi ha el ganivet de la part talladora. Ui, quina sirena. I aquí procedim a tallar. Què vols això? T'ho crec. Les molles cauran aquí damunt, no al cotxe. Clar, Si no, el això Joan- és per a molles. S'enfada. I bona merda i s'ho menja. El Joan té molta ressaca No. i no vol anar al riu. En Iglesias ens ha deixat penjats Sí, però... i tots estem molt enfadats. Hem quedat enfadats. Estem enfadats. Aquí, moment, continuem el procediment creatiu del pa. Aquí, en pic tallat, el pa passa al centre sucador de tomatil. Centre sucador de tomatil. Aquí tenim el centre sucador de tomatil fet per la tis, La tomata, que no suquen la de 3. que la tis marrana l'ha tirat. Oh, si no suque... Ai, a mi m'ha de la pala de la tomata. Un pic socat, Un ganivet. un ganivet. Ara, del centre d'operacions ganivetil, on està? Un fet! Ja ha arribat. Mira, peneu i tot, tallem la tomata al vídeo. Aquí tallat, un cop secat, tenim... Bueno, va, tis, un cop sucat, va. Ja està. Però que no brinda. Oh, que te suca més. Aquí tenim sucant, a veure, tis, un primer pla del sucador. Mira. Amb efectes especials, oh, que sucat, oh. Mare meva, Teniu, aquest també ja està. Un cop sucat, la part de l'aceite s'ha saltat, no està censurada, ¿vale? Nosaltres no fiquem d'oli, però està censurada la part de l'aceite. Bueno, i un cop pues, hi ha la part empaquetadora de talls. Aquí obrim el tall. La Neus, el xica alfa. És la senyora Neus. Hola. A veure, dius, hola, mame. Hola, mama. Estic ficant pa. Creo que no em veu coses más escondidas. I llavors, quan tenim els talls, van col·locant de forma uniforme al llarg del plat. Exacte. Ja en tenim 2, 3, 4, Ah, pues ja ho he fet sempre. 5, i hasta 6 se'n pot col·locar. I si ja posem molt buit. I formatge també. I ara, formatge també, bueno, un parell, ficaré un parell, 2 no, un parell. Vale, un parell. Ja va, merda, ja va. Deixa'm la tomata jo, que no fa. Sense donar obrir una, El ganivet? Com que som molt farts, volem 2 cosetes, ¿vale? Volem xoriçot i ara un formatget. Una longeta de formatget I una i I bocata. un altre longeta. I ara està bé i torna als inicis, el seu bocata. El seu bocata se'n va, xiquin, se'n va. Farem foc a Neus, que acabarem el procés de bocata. I el bocata ja està apte pel consum humà. Encara el xiclet. Ja, veieu, això a la boca. O això, depèn. Això t'arribarà, ¿vale? Això. Que bo! Quin fet. Ah, com fem?